UGT amplia el seu ventall de formació per aturats amb el projecte integral Condueix el teu futur. Es tracta d'un curs destinat a potenciar la inserció de les dones en el sector del transport de viatgers, on la seva presència és inferior al 10%. Volem donar un pas per feminitzar una mica més un sector que ha estat tradicionalment molt masculinitzat i que pensem que les dones tenen totes les competències tècniques i transversals per poder desenvolupar aquesta feina, i amb aquest projecte el que pretenem és incidir cada cop més en que les dones s'atreveixin a incorporar-se al sector. La iniciativa, finançada pel Servei d'Ocupació de Catalunya, consta de tres fases: orientació laboral, formació per obtenir el carnet d'autobús i el certificat d'aptitud professional i inserció en empreses del sector. Hi podran participar dones en situació d'atur de més de 12 mesos, prioritàriament entre 30 i 54 anys. Amb totes les reunions que hem tingut amb empreses de transport de viatgers, ens traslladen que justament és un bon moment perquè els hi falta personal per incorporar en general a les empreses. Per tant, pensem que el bon moment en què ha arribat el projecte podrà garantir l'èxit en quant a nombre d'inserció. A banda de conducció, el curs també treballarà competències transversals com l'atenció al client, el tracte amb el públic, i no descarten formació en anglès. Des del sindicat es treballa en col·laboració amb els ajuntaments de Terrassa i Rubí per tenir coneixement dels demandants d'ocupació. Estem intentant establir algun tipus de col·laboració amb empreses del sector, com som Temesa i Rubí Bus. Ja hem tingut reunions amb la direcció de Temesa i la setmana que ve tindrem reunió amb la direcció de Rubí Bus per intentar que una vegada finalitzi el projecte les dones que hagin participat del mateix tinguin una sortida laboral. El projecte compta amb 250 places per a 5 comarques diferents, entre elles 50 al Vallès Occidental.